he après a valorar la incertesa i l'important que és tenir bones preguntes. Sobretot la importància de la UIC que li ha donat a aquestes dobles titulacions en Humanitats, jo crec que ha estat molt pionera, sobretot fa 5 anys, que va començar a donar aquesta possibilitat de poder complementar amb aquesta base de coneixement a carreres tan importants com dret, com educació. Jo m'atreviria a dir que les Humanitats és com una eina que ens serveix per desenvolupar a tots i cada un de nosaltres aquesta capacitat contemplativa de les coses. Sobretot t'enriqueixes de coneixements, ja siguin d'art, ja siguin de filosofia, d'història. L'assignatura de les cultures, que les hem fet, primer fas història, que és què ha fet la humanitat, després fas filosofia, què ha pensat del que ha fet, i després art i literatura, o sigui, com ho ha expressat. Està molt ben plantejat i és la manera de lligar-ho amb tota la resta. I crec que és un dels punts forts que té la UIC en aquest sentit del pla d'estudis. Tens un altre punt de vista, una altra sensibilitat per veure les coses i una nova visió que una persona que no té la sort, perquè és una sort de fer humanitats, és que no ho veu, però que et dona l'oportunitat de veure les coses amb uns altres ulls. O sigui que a vegades, no sé, i més nosaltres, que hem viscut entre tecnologies, que estem acostumats a anar ràpid, a que tot sigui instantani, i que a vegades amb les humanitats aprens el valor de contemplar, de parar, de mirar, el que tu deies. Realment tu comences a disfrutar la carrera quan vas veient i te n'adones de tots els conceptes que estan relacionats i que et serveixen perquè vagis construint el teu coneixement, perquè al final és una carrera que no només et forma acadèmicament, sinó tu et formes com a persona també. Molts cops a mi em passa que abans, potser quan veia una notícia o la premsa en qualsevol de les seves formes, doncs la llegia i ja està, he rebut un missatge. Ara no, ara intento pensar una mica més en el trasfons que hi ha darrere d'aquella notícia. A mi el que m'ha ensenyat molt les humanitats és a no prejutjar. A no prejutjar i a saber escoltar i a saber també raonar la part que m'estan explicant que jo podria no compartir. El tema és que la gent té una idea ficada al cap, que és que si estudies això, acabaràs fent això. Amb humanitats no és que no hi hagi feina, és que no hi ha una opció, diguem, òbvia, perquè n'hi ha moltes. I vaig tenir sort perquè vaig poder fer les pràctiques al grup d'investigació de Història de l'Art de la Facultat d'Humanitats. I aquí vaig poder treballar en la publicació d'un llibre, vaig veure com funciona la recerca des de dins, vaig poder col·laborar amb petites coses que en el fons per mi eren molt importants, que em permetien veure la panoràmica general. La facultat, gràcies a la iniciativa d'unes alumnes, va decidir començar a fer viatges culturals i que jo personalment valoro molt positivament perquè, com hem dit abans, ens van permetre fer pinya, vam aprendre molt i vam poder veure món. I veure-ho amb un professor. Exacte, que t'ho expliqui, que vegis això que us he explicat a classe és això i dius, mira. Has disfrutat la cultura, has disfrutat el viatge i també has disfrutat amb les persones que t'han acompanyat. També amb estètica, descobrir com la bellesa és important, com és un poder de resistència, quins efectes té la societat, quina necessitat tenim d'entendre per què el món és físicament i estèticament com és. Anar per ciutats i fer els viatges que fem tots junts i entendre d'on venen les coses. Les humanitats van més enllà de l'aula, que a vegades és una carrera que no et quedes en el que el professor t'explica a classe, sinó que just aquestes visites culturals i molt més el viatge et dona l'oportunitat d'allò que tu has après a classe de posar-ho a la pràctica i de veure-ho amb els teus ulls, que el professor t'ho expliqui ensenyant-ho en vivo i directo. S'ha de ser valent i dir jo tinc aquesta inquietud, doncs a por ello, i realment si tu apostes per això és que no et sentiràs defraudat, tot el contrari, guanyaràs molt més del que t'esperaves. És una carrera compromesa en el sentit que has de llegir molt i no s'hi val llegir per sobre, t'has d'enfrontar al text, t'has d'enfrontar als conceptes, a les idees, has de pensar més que llegir, per tant, no és una carrera lleugera. Entres i has de saber el que vas en aquest sentit perquè no és el que sembla i no és el que es diu en aquest sentit. Així que, què diríem, molta valentia i que és un camí preciós i que quan l'acabes te n'adones que això era l'educació obligatòria, que hauria de ser per a tot el món, i ara sí que sí comença la carrera, que és la nostra vida.